La quarta jornada de Basíliques Històriques de Barcelona s'ha titulat La Basílica de la Santa Creu i Santa Eulàlia, la catedral abans de la catedral, i s'ha dedicat als precedents de l'actual catedral gòtica. Durant els dos dies, 13 investigadors de 6 institucions i centres de recerca diferents han fet un repàs de les investigacions dutes a terme fins a dia d'avui i n'han presentat de noves. L'última tarda s'ha dedicat a visitar els elements d'època antiga de la catedral de Barcelona. Júlia Beltrán de Heredia, una de les organitzadores de la jornada, explica quines han estat les aportacions principals d'aquest congrés. Les fonts documentals presentades tan antigues del segle VIII o del segle VII, inicis del segle VIII, i també els estudis sobre la catedral romànica, que no estan conclosos, estan en marxa en aquest moment, estudis de georradar, estudis arqueològics, i també una nova mirada a aquests elements romans i tardoantics que estan visibles a la catedral, però jo crec que mai se'ls ha donat la importància que tenia. Jo crec que en aquest aspecte hem aportat moltes novetats a la investigació. La Berta, alumna del grau d'Història, Arqueologia i Arts Cristianes, explica què ha trobat més interessant. M'ha agradat molt veure l'evolució de la investigació, que comencen als anys 40 anant per, com si fossin minaires els arqueòlegs, i en canvi ara, prèviament, gràcies al radar, la tomografia, doncs van molt més orientats. La quarta jornada de Basíliques Històriques s'ha tancat amb participació rècord, més de 160 inscrits, un nombre de persones que va creixent i que demostra la bona acollida que tenen entre els estudiants i els professionals del sector, segons l'organització. Molt consolidades, van arrencar la Basílica del Pi també amb molt de públic i això ha anat increixendo. En aquest moment tenim un públic fidel, tant del món dels personatges interessats per la història i l'arqueologia de la ciutat i també dels professionals, historiadors, arqueòlegs, professors o guies, sobretot de patrimoni religiós. L'Albert, estudiant del Màster de Patrimoni Cultural de l'Església, valora positivament el nivell de les investigacions presentades i la rellevància que es dona al patrimoni eclesiàstic. Les esglésies de Barcelona i en general de tot arreu són una gran assignatura pendent per la historiografia. Els hi falta una bona revisió a totes. Jo penso que des de la facultat s'està fent aquesta feina i s'està fent molt ben feta. Les properes jornades es dedicaran a la Basílica dels Sants Màrtirs Just i Pastor i a Sant Pere de Terrassa. Podeu recuperar totes les comunicacions d'aquesta quarta jornada al web de la Facultat Antoni Gaudí.